Bon dia. Fins ara us he explicat una física, anem a repassar. Què passa si jo deixo anar aquesta roda aquí damunt? Baixa. Molt bé, però avui explicarem una física. Bueno, no explicarem. Anem a veure què passa. Jo deixo ara la roda. Què ha passat? Si voleu saber què ha passat, haureu de venir a veure, perquè ja us estic dient. Caminem lluny, i lluny canviem un món, i junts ens queda prop. Caminem junts, i junts serem més forts, avui lluny és més a prop. Nois, només us volia desitjar el millor en la vostra nova etapa. Molta sort! Esteu a punt de començar una època plena d'oportunitats. Aprofiteu-les i disfruteu-les. I quan les coses no vagin tan bé, ja ho sabeu. Bona sort, mala sort. Qui ho sap? No us doneu mai per vençuts. Us estimo. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny. Vinga, va, arrenquem! Tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passar al teu costat. Viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passar al teu costat. Viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passar al teu costat. Viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passar. Caminem lluny, i lluny canviem un món, i junts ens queda prop. Caminem junts, i junts serem més forts. Doncs ja s'ha acabat. Ens han vist una majoria de cursos, assignatures vàries, però ha estat un autèntic plaer. A reveure. Jairete o fila imagetria kai filo imageta. Salvete e qualete carissimi discipuli et carissima e discipula. Hem estat junts gairebé 3 anys. 3 cursos, la majoria, 2 cursos alguns i 4 cursos algú o altre que ja sap qui és. I he intentat, amb més o menys èxit, que aprengueu, però sobretot que estimeu les llengües clàssiques. Des del mi nomen est de quart d'ESO, passant per la família romana, Pater Julius, Mater Emilia, Filii Marcus et Quintus, Filia Julia, et Servi, et Anquila, etc. I acabant aquest curs amb els ablatius absoluts i amb els punts històrics, el camí ha estat intens i vosaltres mateixos i mateixes us heu vist evolucionar i aprendre. Amb el grec ha estat diferent, però ens n'hem sortit. Malgrat el confinament, hem tirat endavant. I per acabar, Ciceró va escriure: Tempus est quaedam pars aeternitatis. El temps és una part de l'eternitat. Gràcies per deixar-me compartir un bocí de la vostra eternitat. Us estimo, us amo, i más fidel. Un petó i una abraçada. Molta sort. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny, i lluny canviem un món, i junts ens queda prop. Caminem junts, i junts serem
com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny, i lluny canviem un món que junts es queda a prop. Caminem junts, i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Cuando intenta estudiar que ahí tenga, pide que el camino sea largo, lleno de aventuras, lleno de experiencias. Seguro que estáis viendo ahí un par de subordinados, pero hoy no os pido esto. Hoy os pido que disfrutéis de cada parada de vuestro camino. Y de la misma manera que una subordinada completa y enriquece una idea principal, espero que cada una de vuestras experiencias enriquezca vuestro viaje. Mucha suerte. Són els que van passar